donar suport als pagesos oferint-los un espai on vendre productes de proximitat sense intermediaris. És la idea darrere del mercat del dissabte que s'ha estrenat aquest cap de setmana a la plaça de la Corona de Granollers. En total hi participen 19 paradetes on 25 pagesos i elaboradors venen fruita i verdura, a més de productes com carn, embotit, oli, mel i cervesa. Tenir un lloc on poder vendre els nostres productes i que els clients i la gent pugui consumir uns productes que estan fets molt a prop, respectant la proximitat, és fantàstic per nosaltres. Estem ara en cols, bròquils, coliflor, calçot principalment, les mongetes del ganxet, les mongetes del carall, les mongetes del genoll de Crist i, bueno, venim aquí que ens coneguin com a productors. La majoria són productors de la comarca, tot i que també n'hi ha del Maresme, el Baix Llobregat, el Lluçanès, el Ripollès, l'Empordà i el Camp de Tarragona. D'aquesta manera, Granollers aposta per la plaça de la Corona com a espai de referència d'activitats gastronòmiques a la ciutat. Volíem que fossin el més properes possible, però, per exemple, amb la fruita això no ha estat possible perquè el Vallès no és una zona productora de fruita, llavors hi ha productors de fruita de l'Empordà i del Baix Llobregat. També preguntava el fet de ser ecològic, per exemple, i hem aconseguit que la meitat més o menys de l'oferta que hi ha sigui ecològica. El mercat funcionarà cada dissabte de 9 del matí a 2 de la tarda. De moment només és un projecte pilot que tindrà una durada d'un any.